Benvingudes i benvinguts tots i totes a aquestes universitats estacionals de la Universitat de València. Iniciativa del Vicerrectorat de Projecció Territorial i Societat i que ens uneix a totes i a tots per l'educació, per la formació, per la cultura en general. Esta etapa és complicada, és més difícil perquè la Covid-19 ens porta a unes limitacions en la forma de treballar, en la forma de viure, en la forma de relacionar-nos. I m'agradaria estar presencialment amb totes i tots vostès, comentar inquietuds, comentar qüestions, comentar temes d'actualitat, però no és possible i tenim que recurrir a les tecnologies. Som una universitat de les millors a nivell mundial, una universitat amb una visió molt internacional, però també molt arrelada al territori, molt prop dels municipis, de les persones que configuren la nostra província, la nostra autonomía. La Universidad de Valencia es una institución pública valenciana comprometida con su entorno territorial. Así se recoge en los estatutos de la propia institución académica. Ese compromiso con el entorno territorial se debe al compromiso con el territorio, entendiendo al territorio como la construcción social en un lugar determinado, para nosotros las comarcas y los municipios valencianos. El programa de las universidades estacionales responde precisamente a ese compromiso de la universidad respecto a la sociedad valenciana, mejorar su formación a través de un plantel de un centenar de investigadores que año tras año están presentes en el territorio valenciano. En el present 2021 hem reorganitzat les 20 universitats estacionals en 3 àrees temàtiques diferents. En primer lloc, patrimoni històric i cultural, en segon lloc, educació i benestar social i en tercer lloc, biodiversitat, desenvolupament i innovació territorial. D'aquesta forma, queda evident la transversalitat de coneixement de la universitat al territori i al mateix temps la pluralitat de temàtiques que són tocades i estudiades per multitud de diferents especialistes de la Universitat de València en tots els seus campus. A través de las 20 sedes, la Universidad de Valencia está presente en su entorno territorial. Las universidades estacionales están presentes en todas las comarcas valencianas, reconociendo las singularidades de cada una de ellas. Dichas singularidades se plasman en las diversas temáticas, como longevidad y bienestar en el medio rural, patrimonio cultural, la música, la cultura de la miel, la educación, desarrollando una simbiosis entre universidad, territorio i societat. La nostra universitat aposta per apropar-se al territori i, per tant, aquestes universitats estacionals és la millor mostra d'això. Els ajuntaments, la Diputació, Caixa Ontenient i Caixa Popular ho fan possible. Per tant, treballarem conjuntament per a que arribi al major número de persones.